A la confraria d'Eivissa hi ha tres embarcacions que es dediquen a la pesca d'arrossegament. A partir de dia 9 de desembre, les barques s'hauran de quedar a port perquè ja hauran esgotat els 170 dies que cadascuna d'elles pot sortir a l'any, segons la normativa europea. Hi ha una petita borsa que pot sol·licitar dies, i si tenim sort i ens donen dies d'aquesta borsa, només podrem sortir 2 dies per setmana les tres barques. I intentaríem aguantar fins a Nadal, clar està. Si finalment no poden cobrir la campanya de Nadal, no es trobarà calamar eivissenc al mercat ni d'altres espècies d'Eivissa. Són els molls, mullets, llull, llucet, tot això no hi haurà, perquè és el que pesca una barca d'arrossegament i no pesca un barco de llaüt. Els molls sí, perquè el moll sí que ho pot pescar un llaüt. No hi haurà rajades, no hi haurà gatons, poder també una barca d'arrossegament pot dur algun déntol, algun pagre, alguna roja, pues calamars, no hi haurà calamars per Nadal. Asseguren que la normativa no té en compte que l'eslora de les barques d'arrossegament d'Eivissa és petita i que, per tant, la seva capacitat no és la mateixa que la d'embarcacions d'altres indrets, però s'apliquen les mateixes limitacions. Amb aquesta normativa l'estem veient al final, a les cofradies i la tradició, perquè és el que estic dient, o sigui, si no tenim barques d'arrossegament es farà molt difícil de mantenir una cofradia, a no ser que els senyors de Brussel·les ens donin més ajudes. Això mai se sap. Han demanat un estudi al grup Acció Local de Pesca de l'impacte de les barques d'arrossegament de les Pitiüses per poder demostrar, diuen, que la pesca d'arrossegament a Eivissa i Formentera no és tan agressiva.